Hola a tots, imagino avui estem en un nou vídeo de Fred Forotja i avui ens trobem a un nou títol, l'Escladur. I només d'entrar m'he fixat en aquesta cosa d'aquí. Qui et cau millor, la Mar o la Tina? En els comentaris vull que em poseu qui us cau més bé. Qui és la Mar i la Tina? Pues les senyores que fan com els anuncis en aquesta tele gegantesca. Vale? Així que vosaltres mateixos, primer les presento una mica. Aquesta és la Mar, a mi m'ha gustat més, i aquesta és la Tina, com vosaltres vulgueu. En els comentaris, si jo estic a nivell 11, vale? I, bueno, a dalt a la dreta surt, i també hi tinc el rango 79, C menor. Això és de competitius, o sigui, de batalles competitives. Us presentaré una mica el joc i és... Aquí tenim com un lloc de tot de botigues. O sigui, si jugueu a l'Splatoon, digueu-me què seria el més apropiat. Ja tenim el calçat, aquí tenim la roba, aquí tenim els accessoris i aquí tenim les armes. D'acord? Aquí tenim un gat, el gat Justino, que ens diu consells. Aquí tenim per fer batalles. Allà dalt tenim per fer arenes amb amics i en aquell carreró d'allà, que no es nota que és un carreró, hi ha una persona que ens pot donar ranures. Ranures són potenciadors per la roba o li podem encarregar coses i ell ens la compren. I ell o ella aconsegueix i nosaltres ho comprem. Com s'encarreguen les coses? Per exemple, tu vas a una persona, per exemple, aquest d'aquí, en Ben. Cliques la A i veus les seves qualitats. Si cliques la X, encarregues i pots clicar encarregar aquí, encarregar i encarregar. Jo de moment no tinc res d'encarregat, però li vaig encarregar unes coses, però són molt cares, així que si un dia em digueu que sou bons i que voleu que us encarregar alguna cosa, digueu-m'ho, o si voleu encarregar alguna cosa, jo ho busco, ho encarrego i ho compro. Vale? I el que tenia pensat, ja que portem 2 o 3 minuts de vídeo, el que jo he pensat és fer 2 partides de combates amistosos, perquè són els més, com diguem, els que menys compten, perquè no resten punts aquests. En canvi, els competitivos sí que resten punts. Bueno, hem anat molt ràpid i jo tinc una arma, l'arma NZAP, sí, NZAP 85 o 95. I no sé si hi haurà una arma millor, però si creieu que hi ha una arma millor, digueu-m'ho, jo me la compro, o si voleu faig una partida justament només les coses que em digueu i ficarem un espart sobre aquí, així podrem pujar. Per aquí no pot pintar, llàstima. Per aquí sí, no? Sí. No pas, això ho pintem en un moment. Pintar... L'arma especial d'aquesta arma és un tornado de pintura lila. Bueno, de pintura lila perquè clarament soc de l'estat lila. L'he matat, molt bé. Bona, quins cracs que són. Tinc a veure-lo. Bona. Toma, tu tingués... Llàstima! Estava posant el tornado i m'han matat. Mira, amb aquesta l'NSA 89. Tinc aquesta arma, justament. Pintaré una mica per aquí, pintaré una mica per sobre i ens n'anem a la guerra. És la guerra. Ostres, ni m'he enterat com l'han matat. Ficaré com
Sí, unes persones ja. Tinta. Oh, és que no tenia tinta. Aquests són molt... És que tenen armes superiors al meu nivell, això és ben normal. Així que començarem. És possible, també us vull comentar que és possible que porti Lego City Undercover al canal. És molt possible. Jo ja me l'he passat. Jo ja me l'he passat aquest joc de Lego City. Però, un moment, fico el tornado. Per aquí. Mireu el tornado. Ostres! Per què no es podien matar? No es podien matar perquè tenien una bombolla que era una bombolla de protecció. Ficaré... És que no puc ficar-ho al centre. Ja, vale. És que no podia ficar al centre. Guardem la tinta. Carreguem i disparem. Bona. Tu, tinta per aquí. No, quasi. És que el Devastador Express no és al meu nivell, és més bo. Ens han guanyat. No passa res. No passa res que ens hagin guanyat. Està bé, era un rival bo. Ens han apallissat. Era normal que ens apallisséssim, però està bé. No passa res. Cada vegada ens falta més per arribar al nivell 12 i poder comprar més armes. Un altre combat, sí. Penúltim combat del dia d'avui. I a Minecraft, o sigui, els dos especial vacances que teniu en el canal ja estaven gravats. O sigui que ja estaven gravats de fa molt i us els he posat perquè com que feia molt de temps que no gravava, doncs us compenso i fico bastants de jocs. Així que gravo aquest, juguem en aquest, un altre cop, no passa res, va. Ullo! Té un altre devastador. Els devastadors no m'agraden gaire, Tinta i disparem. Jolín! Tinta plus frambuesa? Què és això? Bueno, me'n vaig a teletransportar amb uns amics. I... Tornado! Aquest tornado no sé per què l'han posat aquí, perquè clarament no pinta res. Ja que en un moment, mira. Crec que el mataria. Bueno, no passa res. Crec que anem guanyant, no estic del tot segur. Pintaré una mica... Pinto per tot arreu, perquè no podem deixar res. Inclús per tonteries podem perdre. Per moltes tonteries. Però per tonteries de les bones. No! Per què t'has apartat? Perquè això fa que ens matem. Però si només era una ona de so expansiva, sí, però aquesta ona pot arribar... No, bombolla, no. Hòstia. Ens estan empalissant, ara. Tenim que anar a ajudar-los. No em vaig ajudar, aquí. Tenim que... Bona, lástima. Rápido, tornado. Ya está, el tornado. Está bien. ¡Va! ¡Oh, no! Mira, per això fa que ens mati. I per això no m'agrada. Encara que no ho sembli, fa com diem. No. Quin de sort que tenen.
Hem perdut, nois. Ens hem matat mútuament, però el que és qui sap més tinta. Hem perdut. Vaig a pintar tot el que hem deixat. Ficaré aquí on es fa això, a la tinta. Cinc, 4, 3, 2... Ui! Poder guanyem, Amb la tonteria poder guanyem. Amb la tonteria? No m'ho crec! No m'ho crec, nois! Amb la tonteria hem guanyat! Hem guanyat! Quina passada! Amb la tonteria! Uau! Quina passada! És possible! No, ara ens toca un combat competitiu. Uau! Ostres! Bueno, ara us comentaré que és possible també que us portin al canal... que us portin al canal un tutorial de com fer el cub de Rubik, perquè jo ja el sé fer. Perdó, que estic tirant brots per dintre. És possible que faci com un tutorial de cub de Rubik per la gent que no sap fer i així s'alegra una mica. Dir, he fet el cub de Rubik, ho explicaré molt bé. Intentaré ensenyar amb el temps que faig. Esperem que surti el nostre últim judo. Tots som 11. Jolín, perdrem segur, perquè mira, són de 12, 19, 16, 31 contra 11, 11, 11 i no sabem. I no sabem qui més ens espera. Si jugueu a l'Splatoon, digueu-ho en els comentaris i quedem un dia, ens connectem a la mateixa hora i en els comentaris em diu si he jugat amb ell o no. Ell em diu com es diu en l'Splatoon i els dos podem jugar junts en el mateix equip o en equips diferents. O poder fins i tot ni jugar junts. Coses de la vida. He vist que un té una espècie de devastador i jo vull començar anant per aquí perquè bé. No tinc tinta. No passa res. Pinto per aquí, per allà. Les zones són... Ah, vale. És de conquistar zones, això. No lo he detenido. ¡Toma! ¡No! Ah, lástima, tío. Es que no nos centra, tío. Tengo que ayudar a la gente. Ya está aquí. No. ¿Qué? Vamos. Tengo ganas de ayudar. Toma. No conseguí. Vale. M'he ficat un tornado on estan ells i els he aconseguit matar. Vamos. Perquè sóc un crac, llàstima. Vinc a anar-lo a ajudar. Vinga. On vaig?
aconsegueixes que... Com aconsegueixen que sigui wasabi? Vaig ajudar. Olin, que com costa! M'estan apallissant. M'estan apallissant tant que justament arribes i ja mata. Hem perdut. Hem perdut. Ja veureu com dirà Palizón. Veieu? Palizón. Bueno, derrota. No, veieu Palizón. Pues a sota. Bueno, no passa res. No passa res. Només és un joc. No hi ha per què enfadar-se. I aquí deixaré el vídeo. Això crec jo. Deixaria hora de deixar el vídeo. Bueno, espero que us hagi agradat el dia d'avui, el vídeo d'avui. Qualsevol comentari nou me'l llegiré, intentaré contestar. Qualsevol subscriptor nou serà benvingut. I fins la pròxima, noies.